Dissabte 27 d'agost. Evangeli i Salm. Memòria obligatòria. Santa Mònica. Nasqué a Tagaste, Àfrica, de família cristiana l'any 331. Encara molt jove, fou donada en matrimoni a Patrici, entre 3 fills i a Sant Agustí, per la convenció del qual vessà moltes llàgrimes i pregà molt. Fou una mare exemplaríssima, alimentà la fe amb la pregària i la il·lustrà amb les virtuts. Morí l'any 387 a Òstia. Lectura primera. Déu ha escollit els qui el món té per dèbils. Lectura de la primera carta de Sant Pau als cristians de Corins. Germans, mireu qui sou els qui heu estat cridats. Als ulls de l'home, sou pocs els instruïts, sou poc els poderosos o de família noble. Déu, per confondre els savis, ha escollit els qui el món té per dèbils, i els qui als ulls del món són gent de classe baixa, gent de qui ningú no fa cas, per destituir els qui són alguna cosa. Ha escollit els qui no valen per a res, així ningú no pot gloriar-se davant Déu. Però vosaltres, per obra de Déu, teniu en Jesucrist tot el que sou, ja que Déu ha fet d'ell la nostra saviesa, la nostra justícia, la nostra santedat i la nostra redempció. Perquè tal com diu l'Escriptura, si algú es gloria, s'haurà de gloriar del Senyor. Paraula de Déu. Salm responsorial. Feliç el poble que el Senyor s'ha escollit per heretar. Feliç la nació que té el Senyor per Déu. Feliç els pobles que ja s'han escollit per heretar. El Senyor guaita des del cel, observant un per un tots els homes. Feliç el poble que el Senyor s'ha escollit per heretar. Els ulls del Senyor vellen els qui el veneren, els qui esperen en l'amor que els té. Ell els allibera de la mort i els retorna en temps de fam. Feliç el poble que el Senyor s'ha escollit per heretar. Tenim posada l'esperança en el Senyor, auxili nostre i escut que ens protegeix. És l'alegria del nostre cor i confiem en la presència del seu nom. Feliç el poble que el Senyor s'ha escollit per heretar. Evangeli. Aleluia, aleluia, aleluia. Us dono un manament nou, diu el Senyor, que us estimeu els uns als altres tal com jo us he estimat. El que t'havia encomanat ho has administrat fidelment. Entra a celebrar-ho amb el teu Senyor. Lectura de l'Evangeli segons Mateu. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles aquesta paràbola. Un home que se n'anava fora del país crida als seus administradors i els confia els seus béns. A un li dona 5 milions, a l'altre 2 i a l'altre 1, segons la capacitat de cadascú, i se n'anà. El que n'havia rebut 5 anà de seguida a negociar-hi i en guanyà 5 més. També el qui n'havia rebut 2 en guanyà 2 més. Però el qui n'havia rebut 1 guardà en un magatall els diners del seu amo. Al cap de molts temps, l'amo tornà els demanà comptes. Es presentà primer el que havia rebut 5 milions, portant també els 5 que havia guanyat, i digué: Senyor, m'havíeu confiat 5 milions i n'he guanyat 5 més. L'amo li va dir: Molt bé, ets un administrador bo i de tota confiança. El que t'havia encomanat ho has administrat fidelment, ara t'encomanaré molt més. Entra a celebrar-ho amb el teu Senyor. Es presentà després el qui n'havia rebut 2 i digué: Senyor, m'havíeu confiat 2 milions i n'he guanyat 2 més. L'amo li va dir: Molt bé, ets un administrador bo i de tota confiança. El que t'havia encomanat ho has administrat fidelment, ara t'encomanaré molt més. Entra a celebrar-ho amb el teu Senyor. Es presentà també el qui n'havia rebut 1 i digué: Senyor, sé que sou un home exigent, que voleu collir on no havíeu sembrat i aplegar on no havíeu escampat. Per això vaig tenir por i vaig amagar els vostres diners. Aquí teniu allò que és vostre. L'amo li contestà: Ets un administrador dolent i gandul. Tu sabies que vull collir on no he sembrat
i a plegar on no he escampat, doncs havies de posar al banc els meus diners i ara podria recobrar allò que és meu amb els interessos. Preneu-li aquest milió i doneu-li al que en té Déu, perquè els qui tenen els donaré encara més i en tindran a vessar, però els qui no tenen els prendré fins allò que els queda, i aquest administrador inútil traieu-lo fora a la fosca. Allà hi haurà els plors i els cruixits de dents. Paraula del Senyor. Gràcies per veure aquest vídeo i et desitjo una bona jornada.